Bon dia, éssers de llum! En el vídeo d'avui vos diré un petit ritual, una petita oració per tenir pensaments positius i eliminar els pensaments negatius. És una oració en l'arcàngel Gabriel. Per tenir tot el que vulguem, per complir els nostres desitjos, lo important és tenir pensaments positius, tenir sentiments positius, més que pensaments, sentiments positius. I per això és necessari tenir pensaments positius i eliminar els pensaments negatius. De vegades la vida ho posa un poc difícil i per això l'arcàngel Gabriel mos pot ajudar. Com mos pot ajudar l'arcàngel Gabriel? És molt fàcil. L'arcàngel Gabriel és l'arcàngel contra la depressió, de l'amor incondicional. Efectivament, l'amor incondicional, la gratitud, tenir la sensació de que tot va bé, dels pensaments positius. Per això, si tens un pensament negatiu, si tens molt de pensaments negatius o un pensament negatiu recurrent, simplement seu, tanca els ulls, inspira, expira, inspira, inspira i dius: jo, com a éssers de llum que som, te demano a tu, arcàngel Gabriel, arcàngel dels pensaments positius, arcàngel de l'amor incondicional, que em donis, que m'atreguis, que m'ajudis a atreure pensaments positius. Ho dic pel meu bé, pel bé de tot l'univers, aquí i ara, en pau i amor de l'univers. Gràcies, gràcies, gràcies. Després pots encendre una espumeta rosa o una espumeta blanca. Si no pots en el moment perquè ets pel carrer, ets a l'oficina, ets a la feina, tal, l'encens quan t'arribis a casa o quan puguis deixar consumir l'espelma. I bé, aquí s'ha acabat el vídeo. Si t'ha agradat, dona-li like. I aquí tens